Va ser arran de que em van regalar una nina d'estil antic, que em va agradar moltíssim, i després d'aquesta nina en vaig voler una altra, fins que en vaig tenir unes quantes, i em van començar a interessar aquest món de les nines. De tota la vida havia sigut col·leccionista de segells, m'agradava molt ficar-los ben posadets a l'àlbum, però quan em van començar a regalar unes nines de ceràmica, de porcellana molt boniques, que s'havien editat ja als anys 2000, que una joieria el tenia molt ben exposada, i em volia una d'aquelles, i després em vaig voler una altra, i me seguien interessant molt, però volia saber. Volia anar més enllà d'aquelles nines. Volia saber d'on venien, com les feien, els vestits que portaven, perquè els hi feien d'aquesta manera. Molta curiositat que em va portar a visitar botigues de segona mà, mercats de segona mà, i allà vaig començar a trobar peces molt interessants, recuperar les nines que de petita m'havien agradat molt, i a partir d'aquí, doncs, va començar Internet, que va ser un món molt ampli per investigar, per posar-me en contacte amb gent col·leccionista, perquè aquí a Olot jo no sabia que n'hi havia més de gent que col·leccionaven nines, però sí que em va donar l'oportunitat a través de xats i de converses per Internet a no sentir-me sola i a ampliar més doncs, aquest coneixement. Al començament va ser una cosa molt fluixeta, perquè tampoc estava molt avesada a fer-lo servir, però a mesura d'anar trobant gent de col·leccionisme, una pàgina determinada, amb una gent molt enrotllada que m'explicava coses, a través d'una col·leccionista de nines de Madrid, de nines antigues, que em va obrir els ulls a que aquí a Olot es havien fet nines als anys 30, doncs vaig anar a posar-m'hi més i més cada vegada més. No te sé dir quantes hores era al vespre, quan ja tota la feina està feta i t'hi pots dedicar més, però sí una mica cada dia. Tot i que les tinc totes registrades amb la seva fotografia i la seva fitxa tècnica, però comptar-les no ho he fet. Sé que l'última vegada que el meu fill s'hi va posar devia unes més de 500, però entre petites, grosses, dels anys 30, 40, els anys 60, una mica de barreja. La nina més antiga que tinc és dels anys 20, és una nina molt petitona que deu fer un pamet i és tota de roba, és farcida. I té uns vestits molt macos, molt senzilla, però molt maca. La cara també la té pintada i els ulls la té de vidre. Mira, puc presumir que les tinc, em penso que gairebé totes, almenys les que els col·leccionistes denominen les nines d'Olot, les que de boca a orella ens hem pogut passar i que sabem que s'havien fet aquí a Olot, a més del treball de camp que vaig poder realitzar precisament amb el fill del propietari que havia tingut aquest taller. A veure, són dos bessons, uns de blancs, uns de negrets. Hi ha la Shirley Temple, potser la més coneguda. Hi ha una nina model. Després hi ha dos bebès petits i un de gros. Quan comences una col·lecció, agafes de tot, te donen molta cosa, compres molta cosa, perquè els preus abans estaven molt més bé que ara, i arribes a tenir doncs, una varietat molt extensa de nines. Amb els anys et vas sent més selectiva, i ara potser les que m'interessen més són les nines d'artistes i les antigues. Ara mateix estan de moda els reborns, que són ninos que es transformen en bebès de debò, en nadons que tu diries que és una personeta. Poder no és... O sigui, jo els trobo molt ben fets, però no és la classe de col·lecció que a mi m'agrada. Les més valorades ara mateix són les antigues, les molt antigues articulades de porcellana, i potser les modernes, aquestes que et deia d'artista, que tenen una numeració. O sigui, l'artista fa 500 còpies i van enumerades. Potser són les més valorades. Les que faig jo, les nines d'Olot,
La més coneguda, la més representativa, és la Shirley Temple, que tothom, tot el món coneix. I que, per sort, aquí a Olot, doncs, hi va haver-hi un taller de sants, un escultor, que la va reproduir i que jo no n'he vist cap com aquesta. És, per mi és la més maca de totes. Poder fa 10 anys així es va tancar la botiga de Can Llumà, que estava al carrer de Sant Rafel, i allà, als anys 50, perquè aquestes nines són de plàstic, devien ser els anys 50, la mestressa doncs, comprava unes nines despullades, unes nines articulades petitones, i ella mateix les vestia i les venien com a ninos típics de Catalunya. Fa un any i mig vaig voler fer un treball de reproduir nines antigues amb la tècnica se'n diu de composició, que és una espècie d'argila que la fiques en un motllo i surt la peça entera. Perquè ja feia uns 3 anys que anava a classe de fer reproduir nines de porcellana a Girona i, mira, se m'adonava mig bé. Però la tècnica de porcellana és molt més complexa, necessites uns estris molt més complicats, molt més costosos, i en canvi la tècnica de composició em semblava a mi que era molt més senzilla. I vaig començar a reproduir aquests ninos. I mentre estava treballant-hi, se me va venir al cap la idea de que com tenia els originals dels ninos d'Olot, per què no reproduir els ninos que s'havien fet a casa nostra? Ho vaig trobar una idea, a veure, que molt complicada, perquè del no res es havia de fer una nina i jo només tenia els originals. El plantejament era molt difícil, però m'hi vaig abocar perquè la il·lusió és el que et porta, tenir ganes i seguir endavant. I mica en mica, gràcies a molta gent, a professionals que m'han ajudat, que en els moments difícils m'han donat una empenteta a casa, que deia, no t'ho deixis, ara ja estàs al mig, per què no? Vinga. Doncs he pogut, per fi, doncs, donar a Olot, a la gent, a tot el món, doncs aquestes nines que ja estaven oblidades, que molta gent no se'n recordava. Poder ara trobes persones que hi havien treballat, que tenen una edat molt avançada i que també els hi fa molta il·lusió. I el poder-los reproduir fidelment, doncs això m'ha donat que aquesta il·lusió s'hagi vist recompensada, no? I és el que vull fer ara, a fer aquestes nines i donar-les a conèixer a Olot, a la Garrotxa i si pot ser, a tot el món. De projectes en tinc molts, perquè tot just he començat, la web va sortir el mes passat, és molt jove. Projectes, acabar de reproduir els ninos d'Olot, que encara me'n falten 2, 3, 4 ninos més. A partir d'aquí, fer altres coses en el món de les nines, per què no algun dia fer la meva pròpia nina? I en quant a exposar a part del web, sí que m'he posat en contacte amb l'IMPC, que tot em facilita, és com perquè aquestes botigues que estan buides ara aquí a Olot, doncs les pugui ensenyar a la gent. I perquè la gent, doncs, no tothom té internet, doncs que tinguin la facilitat de veure-les i si pot ser comprar-les i tenir-les a casa seva, tenir-les com un bonic record d'una part de la història de casa nostra. For you, I'm something.
hope you think that you're something too.